Hi havia una vegada, fa moltes setmanes, una família anomenada Fernández que vivia en una ciutat que es deia nadalenca. El pare es deia Joan i la mare Júlia. El pare era jardiner i la mare també. Tenien una filla que es deia Maria i tenia 5 anys i un fill que es deia Jordi i en tenia 9. Al Jordi li agradava molt les matemàtiques i a la Maria saltar a la corda. En Jordi era un expert en les multiplicacions i la Maria coneixia 20 maneres de saltar corda. Un dia, en Jordi i la Maria van anar al parc i allà es van trobar el pare treballant. El dia següent, en Jordi li va demanar a la seva mare que truqués a tota la família per preparar la festa de Nadal. Quan la mare va haver trucat a tota la família, es va enterar que un cosí d'en Jordi i la Maria s'havia trencat una cama jugant a futbol. El dia següent, com que el cosí no es podia moure, la família va decidir celebrar el Nadal a casa d'ell. Un cop a casa del cosí van preparar el menjar a la cuina i de sobte va començar a sortir foc del forn i ràpidament van trucar als bombers. El cosí, com que no podia caminar, va començar a rodar per al terra i va caure per les escales. De sobte, un superheroi anomenat Barbilla Carmesí va arribar volant a la casa i va salvar a tota la família. Els bombers també van arribar i van apagar el foc amb una mànega. Tota la família es va trobar que no tenien casa per celebrar el Nadal, però en Barbilla Carmesí els va dir que amb els seus poders trobaria una solució. Els portaria a casa dels Fernández. Un cop a casa dels Fernández van tornar a fer el menjar. Un cop fet el menjar, el Barbilla Carmesí va dir que havia de menjar, però la Maria li va demanar que es quedés. El Barbilla Carmesí va acceptar quedar-se. Quan van acabar de sopar a Barbilla Carmesí, els va dir que ell en realitat era el Pare Noel. El Pare Noel, abans de marxar, els va deixar un regal per a cada una de la família i una sorpresa més. La sorpresa era que el Pare Noel era en Joan, el pare d'en Jordi i la Maria. Tots es van quedar bocabadats i contents. Conte contat, aquest conte s'ha acabat.